la 2351, que és la informació pública del Pla Especial del Sistema General Aeroportuari, ahir hem insistit en les comissions, i ho han dit també en algun altre plenari, la necessitat de fer pinya tota l'oposició i tot l'equip de govern en favor del que seria un model de ciutat en el qual d'entrada no cabria una segona pista en l'aeroport de Manises. O sigui, és una cosa elemental. Sé que la Generalitat d'alguna forma no està intervenint possiblement en la contundència que hauria de fer-ho, donat que almenys el que se desprèn de la resolució és que hi ha una certa pusil·lanimitat o bueno, no ho tenim massa clar, però jo crec que independentment del que pugui dir la Generalitat, el que no pot assumir la població d'Aldaya és d'una forma derrotista i fatalista, doncs, bueno, com que hi ha una mesura cautelar que és que cal reservar espai per a una segona pista, doncs ho acceptem i la claven precisament per on passa el barranc, o sigui, precisament en la superfície en la qual hi ha previstes mesures de prevenció de riuades, a banda bueno, de l'afectació acústica, l'afectació al que seria el mateix bonaire, l'afectació a l'ordenament urbanístic, vull dir, són tantes les afectacions i tants els perjudicis que no acabem d'entendre com no se fa pinya conjuntament, no només una al·legació, sinó públicament, fer una declaració pública del consistori, estan en contra obertament d'això. Inclús jo parlava un poc en broma de que t'encadenares, senyor alcalde. No sé jo si caldrà arribar a encadenar-se, però sí que són mesures que cal visibilitzar el problema. La gent d'Aldaya no sap que es poden clavar una segona pista, que passa per mig del poble. Bueno, en la mateixa línia que ja ho vas dir, i vam oferir el que seria col·laborar amb vosaltres en el tema de solucionar el desviament del barranc. I em consta que ja s'han fet gestions i que bueno, no sé exactament fins a quin punt arribaran a bon terme aquestes gestions, però en qualsevol cas jo crec que ahir no és una qüestió política, és una qüestió de ciutadania, almenys del pervindre, si no nostre, dels nostres fills i de les futures generacions.